Jo volia fer-li una pregunta i un prec. La pregunta és, m'agradaria saber per què enguany no estan els sindicats en la taula de puntuació de la Bolsa d'Empleo Social de Massanassa. I el prec que li vull fer és en relació al carrer Pare Ignasi Casany, als dos dels seus trams, perquè crec que és un carrer, a banda dels problemes de tipus penal, que sí que li reconec que vostè està ja treballant en el nostre grup, però és un carrer que necessita més atenció per part de l'Ajuntament. I per què dic això? Perquè el carrer Pare Ignasi Casany, en els seus dos trams, acumula problemes com, per exemple, un etern punt d'acumulació de xatarra ja en la frontera, per dir-ho d'alguna manera, en el barri Orba d'Alfafar. S'ha denunciat així, s'ha dut a comissió, l'Ajuntament no fa res per tallar això. Els setos de Pare Ignasi Casany, allò dona por d'anar a veure-ho, pareix això el bosque de la Bruja Piruja, de veres li ho dic, O sigui, dona por anar a veure aquest jardí i ja no és que la gent de Massanassa és que la gent és molt incívica, és que vostè sempre veuen el got mig buit. No, allí el que passa és que l'Ajuntament no va a fer jardineria. Allí el que passa és que si n'hi ha problemes de neteja, n'hi ha que reforçar el servici de neteja. Si n'hi ha problemes de trepitjeo de drogues en la plaça, n'hi ha que gastar-se els diners, n'hi ha que posar més operatius policials, n'hi ha que fer actes de drogues, n'hi ha que fer més control, n'hi ha problemes més de convivència ciutadana, gastem-se aquests diners que tant tenim i paguem més patrulles, fem operatius, n'hi ha que fer alguna cosa en aquest carrer, falten arbres a l'entrada del carrer. És un punt habitual d'acumulació de mobles. Els contenedors estan rovellats, plens de lixiviats, n'hi ha problemes, com li dia, en el mobiliari urbà. En la plaça molta gent no pot estar perquè n'hi ha problemes de convivència i n'hi ha que actuar. Això és com quan un, potser jo no soc pare, però quan un potser té dos fills... Això és un prec o és una pregunta? És una explicació per a un prec que li faig per actuar més en el carrer Pare Ignasi Casany. Però jo entenc que si un té una zona en més problemes, li ha de destinar més recursos que al resto de població. N'hi ha que desenvolupar d'una volta per totes el Pla General d'Ordenació Urbana i obrir aquest carrer, acabar en aquest coll de botella i donar-li aquest carrer més sentit, que de pas li vindrà molt bé al trànsit. El prec que li faig és que no deixen morir al carrer Pare Ignasi Casany perquè n'hi ha molta gent de tota la vida, gent honrada i treballadora, que la veritat és que no pot estar allí. I no li estic parlant del tema penal, que vostè ja sap, li estic parlant de problemes que ja avui pot començar a solucionar l'Ajuntament. Gràcies.